Els apicultors eivissencs creuen que les abelles idònies per dur a terme la repoblació estan a Mallorca, ja que suposadament tenen el mateix ADN que l'abella autòctona d'Eivissa. Aseguren que la majoria d'exemplars que hi ha a l'illa no serien aptes per recuperar la raça, ja que tenen l'ADN mesclat per la importació de ruscs de la península. On és que hi ha aquesta puresa on? A Mallorca. I això s'ha verificat amb un estudi que es va encarregar-se en su mes de març-abril d'enguany, on s'ha ratificat que aquest llinatge que s'havia estudiat amb el 96 i amb el 99 i amb el 2017 continua sent el mateix 100% a un. El Consell d'Eivissa s'ha mostrat en contra d'aquesta iniciativa. En primer lloc, s'ha queixat de la falta d'informació per part de l'Associació d'Apicultors i després s'ha criticat el seu rigor científic. Creuen que importar ruscs d'altres llocs és una porta d'entrada de plagues i malalties. Pensem bàsicament que no té els criteris tècnics i científics prou raonats des del nostre punt de vista, i els expertes que hem consultat, expertes en apicultura i en genètica d'abelles. La institució insular assegura que està d'acord en promoure un programa de recuperació de l'abella en coordinació amb els apicultors, però proposa fer-ho amb els ruscs d'abelles de raça autòctona que encara queden a Eivissa.